A mi m'agraden les coses ràpides. És que jo em tremole tot. I a tu què passa? A mi res. Ara som tots. Aquí estic. Què diu? Barromera per les orelles. Però què ha passat? Doncs és que sóc anat a casa a buscar el nano i no l'ha trobat enlloc. Però m'han dit que l'han vist en companyia d'un tal senyor Ricardo, que es veu que és un pàjaro que va amb doña Victòria. Qui és, foraster? Què hi carga amb el meu fer? Jo del vostre fi no en sé res. I per lo que fa referència als forasters, un senyor de arriba abajo, i que no és així com ell. Jo no sé qui és, ni qui dimonis m'ho ha enviat. Fins ara no dic res. M'he ensegat de tot per poder tenir sa festa en pau, per no fer una escandalera. Però ara t'he dit que aquella espècie de contrabandista... Usted no sabe de quién está hablando. Usted és aquí, a casa meva, eh? ¿Dónde está el hijo? Este hijo está ahí abajo. Ahí dentro. ¡Corre aquí, cabrón! ¡Para per gritar! Ai, me toca dinero i jo no sé res. Tu me los pagaràs, no? ¿En qué enredo me ha metido usted, señora? Gràcies. Bé. Abans de res, jo soparia. Feu això, idò, Arturo. Sopam amb santa pau. Faig venir la teva dona, la teva filla. Remuga un poc i raspos, enteses? Esperem que vengui don Ricardo i si vem s'enlot, ho deixem aquí. Tranquil·les teniu, penedides i demanant perdó. Ja no sé de grossa, ja! Ja no té cap culpa, he estat jo. I tu, Soriaga, què t'hauria de fer? Oh, són jo! Aneu a cagar-vos també! Beneixione! Així xerràs amb la meva dona. No, noi, però estic fora de mi! No havies dit que se va tot arreglar! També em mereixeria este. Deixa't tranquil·la, no farà. Calma, el pobre don Arturo li ha quedat un poc de vi i si l'ha volgut treure fora. Ara que ja s'ha desfogat, si més salvat donarà l'aprovació pel matrimoni. És així o no és així? Sí, senyores, sí, senyores! Si sapiguessis l'angúnia que he passat, quan han dit les màsters, jo no volia que entressin. Jo, ho he tornat a dir. Hi havia alguna cosa? Us demano perdó, pare, jo no tinc cap culpa. Com he dit, ha estat jo. Home, jo també he col·laborat. Hauríeu saber que tens molta fantasia. És que tu, segur. Home, escopina. Homes, fora totes d'aquí! Que tornem, que teniu poc que els vos vengin. Deixeu que vengui. Que potser maneu vos? No, sí, man, jo. Oh, qui ets? Molt bé.